Hola, soc l'Avi Joan de Terrassa. Com sempre us dic, a Terrassa hi ha molts savis que es diuen Joan i jo en soc un d'ells. Mireu, avui us vull fer una petita dissertació sobre el tema de l'idioma que es parla a València i també a les Illes, però vaja, comencem pel de València respecte al que es parla a Catalunya. El País Valencià i les Illes van ser repoblades sobretot per gent de Catalunya i per tant la llengua que es va adaptar allà va ser el català, que al pas del temps va anar variant per les diferents contrades. I si ja a Catalunya hi ha zones on el català és diferent al normatiu que es parla a Barcelona, doncs el País Valencià va passar més encara. I clar, va anar amb els anys, mica a mica, van anar canviant de la forma de parlar. Hi ha paraules que sonen diferent, molt diferent a vegades inclús del català, però la base del valencià i del mallorquí, del que es parla a les Balears, és el català. Això no hi ha dubte. De fet, diguem-ne, la gent de l'Acadèmia de la Llengua ho tenen clar. Però clar, hi ha hagut també que l'entrada de tanta població castellanoparlant doncs ha distorsionat una mica la realitat. Però hem de poder, hem de voler aconseguir que el català torni a tindre una vida sana. Perquè és que, si no, podeu pensar que d'aquí uns anys serà un idioma residual, un idioma que apenas es parlarà. I no pot ser això. Us animo, doncs, a parlar el català per tot arreu. I a mi no em fa res que diguin que el que es parla a València, Comunitat Valenciana, el País Valencià, sigui valencià. Bé, perquè és un català a la forma de València. Au, doncs, fins aquí avui. A reveure.